Honorable senyor Artur Mas, té la paraula per formular la següent pregunta en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió. Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, voldria insistir en aquest tema de les darreres hores, important per Catalunya, que és l'adjudicació del terminal sud de l'aeroport del Prat. Avui hem conegut, per les seves paraules, que el govern de la Generalitat que vostè presideix està satisfet i està content amb aquesta decisió. A mi em sorprèn que vostès estiguin tan contents. No sé si ho està tot el govern, perquè després d'escoltar el senyor Ridao, que dona suport en el govern, doncs tinc més que dubtes sobre si realment aquesta és una posició conjunta. Però en tot cas és el que vostè ha expressat. Vostès estan contents que més d'un terç de la futura terminal vagi a una companyia i a una aliança que el que fa és apostar perquè l'aeroport del Prat no sigui important? Vostès estan contents perquè es podrà revocar, diuen, una decisió, i la meva pregunta és qui la revocarà, aquesta decisió? AENA. AENA. Vostè sap que aquesta nova aliança Ibèria no té ni un sol vol transoceànic en aquest moment i per això se la premia, per aquesta gran aposta a favor de l'aeroport del Prat? Jo no entenc que estiguin tan contents i tan satisfets. Hauríem d'estar una mica més crítics i una mica més bel·ligerants. Miri, el problema no és el monopoli d'Ibèria, que ja no existeix. Avui per anar a Madrid s'hi pot anar amb moltes companyies. On està el monopoli d'Ibèria, que ara tant es diu? El problema no és el monopoli d'Ibèria, que no existeix. El problema és el monopoli d'AENA. Aquest és el problema. El monopoli d'AENA, d'un ens que està centralitzat a Madrid, que depèn del govern espanyol i que decideix amb tot i per tot, també per les futures revocacions i per les adjudicacions i per tot. I per tant la pregunta que jo li faig és: aquest govern que vostè presideix està a favor d'intentar desbloquejar aquest monopoli d'AENA, sí o no, senyor president? Senyor president, pot respondre. Gràcies, senyor president, senyor diputat. Miri, nosaltres estem satisfets d'aquest primer pas, perquè per primera vegada, si més no formalment, perquè no participem d'AENA, però el govern de Catalunya ha estat no sol escoltat, sinó que se li ha tingut en compte les seves suggerències per l'assignació d'espais. Això no havia passat durant els 23 anys anteriors, on, per cert, també AENA tenia el monopoli. És en aquesta legislatura que AENA deixarà de tenir el monopoli, senyor Mas. Dit això, se li ha assignat espai a l'aliança, no a la companyia. A l'aliança, no a la companyia, que té més del 35% del trànsit aeri des de l'aeroport del Prat. Desgraciadament, Japan Airlines no se li ha pogut assignar res, no s'ha presentat, no fa vols de moment. Ho dic perquè està bé i hem de fer el possible perquè vinguin més companyies i perquè hi hagi més sol·licituds d'espais, però els espais es fan sobre la base de les propostes i dels projectes que han presentat les empreses, no sobre quimeres, no sobre quimeres. I des d'aquest punt de vista ha estat correcte. Dit això, és revisable, perquè nosaltres ho hem demanat, perquè té tot el sentit i perquè, evidentment, quan la terminal estigui operativa, el govern de Catalunya participarà en aquesta decisió. No com ara, sinó formalment, perquè el monopoli no el tindrà AENA, se l'ho puc assegurar. Senyor Mas, té la paraula. Sí, gràcies, senyor president. Miri, hi ha una aliança que es diu SkyTeam, que té vols transoceànics i que no ha sortit premiada. Això no és una quimera, ni és un futurible, és una realitat. Ara, escolti'm, AENA la van crear vostès, senyor president. La va crear un govern socialista amb ministres socialistes catalans. Estan vostès disposats a desmuntar-la, allò que vostès van crear? Nosaltres ajudarem tot el que puguem, sí o no? Avui hem sentit una cosa. S'ha parlat de majoria de control. Per primer cop sento una expressió que diu majoria de control que coincideix amb les tesis que ha defensat Convergència i Unió. Si en aquí hi pot haver una majoria d'aquest Parlament, estic segur que això servirà per desmuntar, per començar a desmuntar aquest monopoli i a partir d'aquí per fer una aposta real i de veritat perquè l'aeroport del Prat sigui l'aeroport que tots plegats volem, un gran aeroport al servei de Catalunya. Gràcies. Té la paraula el molt honorable president. Sí, gràcies, senyor president, senyor diputat. Miri, aquest és un pas important, però un primer pas. No és el que volem, no és l'objectiu final, però és que d'aquest recorregut s'havia fet molt poc camí. Vostè amb això estarà d'acord amb mi. I jo crec que hem de tenir una mica més d'autoestima, que quan donem passos endavant cal reconèixer-lo. No tot és dolent, senyor Mas, no tot és dolent. Miri,
l'empresa a la que vostè fa referència, que forma part d'aquesta aliança, té l'oferta també a aquests vols que són transoceànics de poder-los fer des de la nova terminal. També dintre de l'oferta figura això. Le puc dir jo que és així, ho dic, i ho dic aquí. S'anirà on ella vulgui anar. Té l'opció d'anar a la nova terminal, ni que sigui una companyia que fa 2 vols. Tots els que facin vols intercontinentals tenen l'opció d'anar a la nova terminal, perquè hi ha espai, afortunadament, perquè hi ha espai per fer-lo, perquè s'està fent un gran aeroport. Senyor president. Aquesta és la diferència amb altres temps en els que, perdó, senyor president, en el que teníem un aeroport insuficient, un aeroport sense perspectiva d'estar participat per el govern de Catalunya com ara ho està.